544. Home, la camina també, i el dorsal 570. El Marc Guàrdia. Gràcies, Marc Guàrdia. Sonríe, clar que sí. Robert. Ahí está. 16, el Diego. El 18, perdó. Diego Cardozo Machado. Acte del Joel. Dorsal 54. El Joel. I un altre home d'aquí de Berga, del JAP. El Juanjo. Vinga, Juanjo. Home del Penedès. Es tracta del Marc Conesa Calestein. Ahí estamos. Dorsal 65. L'Eduard també de Berga. Molt bé, Eduard. Arriba un altre company, un altre corredor. El Joan, molt bé, Joan. La Berta, vinga, Berta. Allà està també, molt bé, la Berta. Arribant a línia. Estamos. Dorsal 155 el Joan. Dorsal 557 a l'Elies. El Manuel también arriba, el Manuel también ha llegado, ha cubierto esa distancia de 23 kilómetros, 25 kilómetros del Ferran, vamos Ferran, del club Aixi. També venen el Lejane i l'Elias del Montornès. Molt bé l'Elias del Montornès. L'altre dia van fer la seva mitja marató allà. I ahí tenim, per aquí tenim també fort l'aplaudiment per aquest home. Y ahí arriba un amigo, ahí arriba un hermano, sí señor. Ahí está todo un grande como ese grande Rubén. També de l'esportiu. ¡Vamos campeona! ¡Ya lo tenemos! ¡Ahí tenemos! ¡A Núria! Finalmente ha sigut la Núria Gili, la que ha campeonat en este campionat de Catalunya. Núria Gili es fa amb la primera posició aquí a Sant Julià de Cerdanyola. Núria Gili, a la Natàlia, segona posició per a Natàlia González, barratxina del Running Vigía. Una gran cursa també la que ha fet la Natàlia. Molt bé el David. Te quites la gorra, amigo, claro que sí. Don Ángel. Sí, señor, un grande, un tío elegante.